només agrair-les a les tres per fer aquesta presentació, sinó perquè aprofitant el que ens van explicar i això, el que hem fet ha estat crear una petita guia, més que una guia con directius, són con idees, no? Con la seva experiència, on s'intenta reflejar l'experiència de com es podria organitzar per deixar-los a l'abast de tots vosaltres, ¿vale? Tant la guia com les presentacions com l'enregistrament del webinari lo col·locarem a la sala de webinistat i us informarem al PDI de que allà està. ¿Vale? I una vegada dit això, jo deixaré ara de compartir i passarem, si us sembla, a dient a que les tres es posin breument en 10-15 minuts la seva experiència i després al final ja fem, si us sembla millor, esperem al final per a fer totes les preguntes o intervencions que siguin necessàries, que pensem que serà més ric si les fem totes al final després de cada presentació. D'acord? Pues bueno, una vegada dit això, jo deixo de compartir i apago la càmera i el micro i Cristina, quan vulguis. Doncs molt bé, moltes gràcies, Javier. Vaig a passar a compartir la petita presentació que he preparat. No vos donaré molt la lata, més que res per posar-vos en situació. Bé, jo soc professor del Departament d'Enginyeria Mecànica i bàsicament les assignatures en les quals realitzo aquests exàmens orals són en l'assignatura del Laboratori de Màquines i Mecanismes de 3 ECTS que estan emmarcades durant el segon quadrimestre del segon curs. I també parlaré de l'examen que vam fer el quadrimestre passat també, oral, de la mecànica i teoria de mecanismes com una cosa excepcional, més que res per tenir més exemples. Les assignatures aquestes són del grau d'enginyeria mecànica i bé, que sapigueu que aquesta assignatura de laboratori de màquines i mecanismes, des de que varen començar a fer el grau d'enginyeria mecànica i inclús abans a l'enginyeria tècnica, aquesta assignatura de laboratori ja teníem incorporat el que seria aquesta avaluació tipus oral per avaluar aquesta assignatura, que és eminentment pràctica. De fet, en temps normals sempre hem fet 11 pràctiques i aquesta és una mica l'avaluació que solíem fer durant un any normal, que seria el 18-19, amb una mitja d'uns 60 alumnes, i sempre fèiem al final un examen oral que comptava un 30%. Ja sabeu les circumstàncies de l'any passat, encara així vam poder fer 8 pràctiques i comptava l'examen oral un 40%. D'acord? I aquest any en torna a fer afortunadament 8 pràctiques i l'examen oral un 20%. Explicaré com ho fèiem de forma presencial i que ho hem fet des del principi de l'enginyeria tècnica, això ve des del 2004-2005, com ens hem arreglat per fer-ho virtual i l'experiència també de com ho farem res d'aquí 3 setmanes aquest examen oral ara. Bé, presencialment el que fèiem era sempre explicar molt bé als alumnes què és el que s'esperava d'ells en aquest examen oral i sobretot tranquil·litzar-los i una setmana o dues setmanes abans del dia de l'examen sempre teníem una llista explicant ben bé quin dia, hora i lloc que tenien que estar i sobretot que tenien que estar 15 minuts abans de la seva hora. Nosaltres fèiem els exàmens al laboratori 0Z i ells esperaven a fora. La convocatòria sempre és un alumne cada 10 minuts i què és el que contenia? Doncs bé, evidentment, totes les pràctiques entraven, però només els alumnes tenien que defensar una d'elles. Com se feia la tria? Doncs de forma a sorts, a l'atzar. Nosaltres tenim una barretina amb unes boles de bingo, ells arribaven, traien una bola i aquella era el número de pràctica que tenien que defensar. Això sí, només podien treure una bola. Entraven dintre el laboratori, tenien 10 minuts per preparar la pràctica, sense punts, sense res, els feien seure i començaven a preparar aquesta defensa. I després, doncs, venien a la part on estava el tribunal, feien 5 minuts de presentació i després nosaltres feien 5 minuts de preguntes. Nosaltres el que fèiem normalment sempre era una rúbrica per avaluar i no es gravava aquest examen presencial. Normalment,
doncs hi havia una tassa d'èxit bastant respectable, en què sí hi havia un petit nombre de no presentats, això sí. Però bueno, creiem que era una bona forma d'avaluar aquestes pràctiques. Com ho vàrem fer quan bueno, vàrem canviar tot això? No? Aquest és una mica el resum de dies i hores doncs, invertíem en aquests exàmens. Com han canviat tot això? Doncs bé, vàrem veure que bé, era una opció de fer els exàmens online, doncs vàrem dir, bueno, doncs per què no, continuar igualment. Tècnicament, com ho vàrem organitzar? Això el mes de maig i juny del curs passat. Exactament el mateix, vàrem explicar a classe i vàrem gravar a la classe i se va publicar un document on explicaven exactament com es faria l'examen oral. Després van convocar els alumnes amb una setmana d'antelació a quina hora tenien que estar connectats, amb enllaços específics dins per cada sala de tribunal i ben clar, tot això preguntant constantment, ho teniu clar amb diversos mails, sí, tot això. La convocatòria això sí era diferent, la convocatòria un alumne cada 15 minuts i es grava l'examen, més que res per poder tenir l'opció de revisar-los. Això sí, se'ls avisava, preguntaven si estaven d'acord i normalment cap problema. L'opció aquesta millora. Com ningú es pot saltar a la sala d'espera, nosaltres, doncs, quan mentre estaven avaluant un alumne, ja veiem qui estava a la sala d'espera. Una vegada que ha abandonat l'alumne que s'està avaluant a la sala, doncs pots donar accés a l'alumne següent. Per tant, amb aquest problema de les sales d'espera, doncs totalment capaç tu mateixa, doncs, diguem, gestionar, no cap problema. Després, sempre la càmera oberta, no poden tenir punts, és una cosa que has de fer una mica acte de fer, però no té 10 minuts per preparar la pràctica, és a dir, quan arriba, ells escollen una pràctica a l'atzar, d'acord? I aquella pràctica és la que han de doncs, defensar, d'acord? I sempre, una vegada que han fet l'examen, doncs, proporcionar-los un dia de revisió i si volen, doncs, poden veure el seu vídeo i el que necessitin. O sigui, des del punt de vista tècnic, no hi ha cap problema. En principi, perquè el Teams te dona totes les possibilitats. Després, metodològicament, doncs nosaltres fèiem que el contingut, totes les pràctiques, una vegada que l'alumne ha cridat, escolleixen mitjançant, doncs jo li mostro unes cartes, doncs com podeu veure aquí, i li dic, donem un número de 1 al 8. Doncs aquesta és la que correspon al número de la carta, doncs al número de la pràctica. I comencem les preguntes de seguida. Però, evidentment, com el que no fem és, el primer sempre és preguntar-li quin objectiu tenia la pràctica, metodologia, per què han estat tallat 3 hores fent aquella pràctica, etc. I sobretot, la informació tenim molt clara que l'alumne té en tot moment doncs, el que seria la metodologia o el que ha de fer en tot moment a l'alumne durant aquell temps d'examen. Però una cosa que sí que amb tots els anys que porto és que se posen molt nerviosos perquè no estan acostumats i és una cosa que crec que s'han d'acostumar a parlar en públic. I si saben perfectament què és el que li demanaran, què és el que ha de fer, com ha d'actuar i en cada moment que és bueno, tot filat, li s'ajuda a tranquil·litzar-se. Doncs aquest és dintre del que vàrem fer l'any passat al laboratori de màquines i mecanismes, d'acord? El temps empleat real, encara que eren 15 minuts per alumne, s'allargava als 20 moltes vegades i amb 48 alumnes, amb 4 sessions d'horari i matí, uns 800 minuts en total, doncs varen tenir llest. I tenien dos professors per tribunal i varen treballar en dos tribunals en paral·lel. Quan tot estava ja distribuït per antelació no va haver cap problema de que alumnes que no s'enteressin on anaven i tot això, sí, va anar bé. I bé, com bé sabeu, el curs passat varen tenir una convocatòria extra al setembre
I a vegades ja ho hem comentat, per evitar doncs, que hi hagués doncs, fuites innecessàries o còpies d'exàmens escrits, doncs, a l'assignatura de mecànica i teoria de mecanismes 2, que és una assignatura de teoria i problemes, doncs el que, en lloc de fer un examen online de nou a la convocatòria de setembre, el vaig fer oral. De la forma tècnica és la mateixa, convocar els alumnes, hora, dia, sala d'espera, exactament el mateix. Aquí el que vaig fer va ser diferent. Els vaig dir que l'examen consistiria en que m'expliquessin tres exercicis de la col·lecció de problemes que tenim i que tindríem 20 minuts per explicar aquests tres exercicis. Aquests tres exercicis podrien ser qualsevol de la col·lecció de problemes, però evidentment nosaltres, diguem, al tribunal, que eren dos professors, ja tenim la llista dels problemes més importants. Els vaig comentar que tinguessin aquests problemes solucionats, les de la col·lecció de problemes, doncs en PDF, més que res per poder fer l'exposició seva el millor possible. I que a mesura que ells faguessin l'exposició d'aquest problema, nosaltres aniríem fent preguntes. Que les preguntes, podeu imaginar que serien preguntes molt senzilles, però bueno, que sempre és associades a el que ells estaven explicant. Els deien que l'examen seria gravat i que sobretot tinguessin tot el necessari per fer una bona explicació. Vàrem emplear més o menys 20 minuts per alumne, que al final jo tenia 24 alumnes en aquesta assignatura, i com podeu veure, el grau de no presentar es va ser una mica alt, però sí, els que varen venir doncs varen tenir bastant bona nota. I bé, finalment, aquest curs 2021 de Laboratori de Màquines i Mecanismes tornarem a fer un examen oral, que serà, des del punt de vista tecnològic, exactament igual, en la mateixa distribució, i esperem que entre sessions ho tinguem. I espero que vagi una miqueta millor. Ja ho veurem. I bé, fins aquí la meva exposició i si teniu alguna pregunta, doncs al final de les exposicions de la Maria Antònia i de la Carme, doncs qualsevol cosa me dieu. Gràcies. Gràcies a tu, Cristina. Si et sembla, pues te donem pas a tu, Carmen, i nos fas la teva exposició. Hem procurat agafar persones de diferents àmbits perquè tothom pugui estar representat, no? Cristina d'Enginyeria, Carmen crec que de Dret Privat i Processal, correcte? Correcte. I Maria Antònia de l'àrea d'Infermeria, no? Perquè una mica estiguem diferents temàtiques. Fins i tot Maria Antònia, veure l'experiència després serà una mica igual diferent perquè ja venia fent-les de manera per videoconferència, si no m'equivoco, Maria Antònia, perquè és la coordinadora del màster en investigació de l'enfermeria, que és un màster que s'ofereix en modalitat virtual. Molt bé, doncs dit això, tot teu, Carmen. Bé, gràcies, Javier. Vull aprofitar l'ocasió més per agrair-li al Servei de Recursos Educatius i al Javier, concretament, l'ajuda que ens va prestar per fer la transformació de proves orals presencials a proves orals virtuals, que, com veureu, és una mica diferent. El cas que us exposaré és el de l'assignatura Dret Romà, és una assignatura del grau de Dret de primer curs, primer quadrimestre. I és una assignatura en la que normalment tenim uns 160-170 estudiants matriculats, tenim un grup de matí i un grup de tarda, i aquesta prova oral té un pes a la qualificació final d'un 40% i és una prova teòrica. I aquesta prova la realitzem al final de l'assignatura en els dos dies que tenim reservats de proves finals de primera convocatòria. Necessitem dos dies perquè el nombre d'estudiants, com veieu, és molt important. Aquesta prova oral la vam implantar, ho he contat aquest matí, fa ja 7 cursos i vam prendre aquesta decisió per dos motius bàsics. El primer, perquè vam considerar en el seu moment que la competència oral era important d'avaluar en un grau com el grau de dret, no? En la que aquesta competència d'expressió oral és fonamental. I d'altra banda també doncs, per evitar tot tipus de còpies que no només, que sembla que només es donen en espais virtuals, però també es donen en espais presencials.
Per tant, ens servia doncs, per establir no, aquests dos objectius de potenciar l'expressió oral dels estudiants i també doncs, per fer aquestes proves finals amb més seguretat. La prova oral, a la prova oral presencial, nosaltres convoquem entre 8 i 10 estudiants per hora. No els anem, com ha explicat la companya, la Cristina, ells els van convocant d'un en un, nosaltres fem grups de 8-10 estudiants per hora i examinem dos professors simultàniament. D'acord? Els estudiants el que fan és seleccionar d'un fitxer, amb les típiques fitxes aquestes que fèiem servir antigament, dins d'aquest fitxer seleccionen de dos blocs dues preguntes teòriques. Agafen dues targetes, escolleixen una pregunta, altres dues targetes i una altra pregunta. Per tant, els donem aquesta possibilitat d'escollir. En caràcter general, aquestes preguntes es corresponen amb epígrafs del programa, més o menys, d'acord? Per tant, és una prova eminentment teòrica. Això no vol dir que quan ells exposen la pregunta que els ha tocat, quan les posen, nosaltres no puguem fer preguntes de tipus pràctic. Això sempre els hi advertim. No ens val la memorística de reproduir un contingut teòric, sinó que també els hi plantegem qüestions pràctiques. Els fem entrar tots a la vegada els hi anem donant doncs, aquestes preguntes. Llavors tenen uns 10 minuts per fer-se un esquema i els anem cridant. Aquest sistema és molt àgil i això canviarà respecte de la prova oral virtual. Cada professor avalua autònomament i després fem la mitja i aquesta és la qualificació d'aquella part de l'avaluació. I en aquell moment no se li comunica a l'estudiant quina és la seva qualificació, sinó que simplement se li diu si és apte o no apte, si ha superat aquella prova o no. Bé, això és el que fins ara havíem fet com a prova oral presencial. Degut a la pandèmia, doncs, ens hem hagut d'adaptar no, a aquesta situació de virtualitat. Igualment, convocàvem els estudiants entre 8-10 estudiants per hora. Per què dic entre 8 i 10? Doncs tenim dos grups, grup de matí i grup de tarda, i el que ens diu l'experiència és que generalment els estudiants de tarda no solen presentar tots. Perquè aquesta és una altra qüestió que nosaltres ens hem donat compte amb les proves orals. Generalment, els estudiants que es presenten amb una prova oral són els que mínimament han estudiat la matèria, no aquells que doncs, es poden presentar per provar sort, en caràcter general. Per tant, sí que es dona la circumstància moltes vegades que hi ha, si nosaltres convoquem a 10, se'n presenten 6, per exemple. Sobretot això succeeix a primera convocatòria. A segona convocatòria es presenten més. En aquestes proves virtuals nosaltres teníem dues sales paral·leles, avaluàvem paral·lelament a dos professors, tenint en compte que ja comptàvem que necessitaríem més temps. Per què? Per diversos motius. Perquè un d'ells, el principal, que moltes vegades hi havia algun estudiant que tenia algun tipus de problema tècnic. Doncs això fa perdre una mica més de temps, que després sumat doncs, es va acumulant. Llavors, els estudiants havien d'escollir dos enunciats pràctics. Aquí van decidir canviar la forma de l'enunciat. La prova és teòrica, però l'enunciat és pràctic, per evitar doncs, que l'estudiant pogués anar doncs, a copitejar els apunts que tingués per allà davant. En aquest enunciat pràctic, l'estudiant el que havia de fer és distingir i identificar quina part teòrica de l'assignatura se li estava preguntant. I aquest enunciat pràctic també permetia, després us ho ensenyaré, que l'estudiant pogués contestar a diverses qüestions. I vaig fer la pregunta a estudiants repetidors i em van comentar que els agradaven més aquests enunciats teòrics. Per tant, si tornem, esperem que sí, no? A les sessions ja a les classes presencials, doncs implantarem aquests enunciats pràctics, també en les proves orals presencials. Els hi donàvem 3 minuts per fer un esquema, els estudiants es posaven la seva resposta, nosaltres fèiem preguntes per completar-la i el mateix, els hi dèiem apte, no apte.
Des del punt de vista de desenvolupament, el que fèiem era publicar doncs, la convocatòria 10 dies abans de la prova. I també és molt important donar-los, això també ho ha comentat la Cristina, unes instruccions molt detallades sobre les característiques de la prova i el desenvolupament de la prova. Vam fer un document molt extens, els hi vam enviar a través del taulell de l'assignatura de Moodle, perquè això dona tranquil·litat a l'estudiant. L'estudiant amb una prova oral està més nerviós. I el fet de saber com funciona la prova es tranquil·litza. De fet, una cosa que vam fer aquest any és una simulació entre el meu company i jo a classe de com és una prova oral. El meu company feia de professor i jo feia d'estudiant. I això els va tranquil·litzar molt. Pel que fa a les qüestions tècniques, s'han simplificat molt. Es pot crear una sala Teams, això ens va funcionar molt bé, una sala Teams d'espera, on els estudiants havien d'entrar a l'hora convocada. I a partir d'aquella sala, el que fèiem nosaltres era trucades individuals. Per què ho vam fer d'aquesta manera? Perquè amb la trucada individual queda registrat el nom de l'estudiant. I després, si hi ha una revisió, és molt més fàcil trobar doncs, aquell vídeo en concret de l'estudiant en concret. Igualment, se'ls informa de la gravació de la prova i el que sí que els demanàvem era que mostressin a l'inici de la prova, quan nosaltres els deien que començàvem a gravar, que ensenyessin el seu DNI a càmera i, una vegada transcorregut els 3 minuts, que mostressin el seu esquema, perquè els deixaven aquests 3 minuts perquè fessin un esquema a mà, que mostressin l'esquema a la càmera. I això perquè ho fèiem, allò de l'esquema, perquè ells demostressin que havien estat doncs, planificant no, el desenvolupament de l'assignatura i no doncs, buscant vés a saber què per l'ordinador. La veritat és que va funcionar molt bé aquest sistema i estem molt satisfets. Us ensenyo un moment el Moodle, perquè veieu una mica com ho vam organitzar. El teniu aquí. Bé, ho va posar sempre a l'inici de l'assignatura perquè si no es perden i aquest accés a la sala Teams directa, que era una sala d'espera, com us he dit, i des d'allà cadascun de nosaltres anava trucant als estudiants, un resum de les instruccions, sobretot també és important dir-los que si tenen qualsevol problema tècnic, contactin per la via que vosaltres considerareu. Nosaltres vam dir missatgeria de Moodle o Teams, perquè no volíem estar pendents del correu electrònic. I també se'ls advertia que la prova oral serà gravada. I crec que no em deixo res, només us volia mostrar com els estudiants fan aquesta selecció per si us pot servir. Vam preparar un quadre amb diferents preguntes pràctiques i és aquest d'aquí. No el trobo. Aquí. És aquest d'aquí. Veieu que és un quadre en blanc. Nosaltres els dèiem, digues una pregunta de l'1 al 5. Sempre deien el 4 o el 5. Això també és veritat. Estan en blanc i el que fèiem simplement era posar-ho en color i aquí tenen les dues preguntes. Que el plantejament, com us he dit, és pràctic. Ticio ven i entrega callo 4 bous. Pues aquí me podríem parlar del contracte de compra-venda, de l'adquisició de la propietat, del tipus de cosa que és un bou, etc. D'acord? Per tant, integràvem a través de la pràctica la perspectiva teòrica. Quan l'estudiant finalitzava el seu examen, el que fèiem era tatxar aquesta pregunta, de tal manera que mai es repetia. I teníem moltíssimes, com veieu, el banc de preguntes és extens perquè tenim molts estudiants. I crec que no em deixo res. Si voleu preguntar qualsevol cosa, doncs al final us respondré encantada. Doncs moltes gràcies, Carmen. Penso que ha estat molt, molt, molt clar tota l'explicació. Maria Antònia, el teu torn. Molt bé, doncs moltes gràcies. Bé, al ser l'última, algunes coses de les que jo explicaré, doncs tant Carme com a Cristina
també les han comentat. Tot i que hi ha algun aspecte potser difereix, el context que jo us presento és de com ja deia abans el Javier, s'inscriuen en el que és el màster en investigació en ciències de l'infermeria, que ja és un màster que portem uns quants anys en modalitat virtual i que, per tant, durant el període de la pandèmia, doncs, diguéssim que en aquest sentit no hem tingut que fer adaptacions, doncs ja veníem implementat en proves d'aquest tipus. L'experiència de les proves orals, nosaltres les apliquem a totes les assignatures, siguin assignatures obligatòries o optatives, siguin anuals o siguin quatrimestrals. I la prova oral que nosaltres apliquem en aquest cas és una prova que es realitza habitualment al finalitzar l'assignatura. Un PIC ja s'ha realitzat tot el procés d'avaluació continuada i és el que anomenem una prova de validació. És una prova de validació que no té un pes a la nota, però sí que és una condició obligatòria en la que, d'alguna manera, l'objectiu fonamental és validar la identitat de l'alumne, perquè puguem realment assegurar que les activitats realitzades durant l'avaluació continuada han estat desenvolupades per aquell estudiant. I és una prova que, com dic, no té un pes a la nota, però que sí que és, per accedir a dita prova s'ha d'haver realitzat prèviament tota l'avaluació continuada i haver superat totes les activitats d'avaluació continuada. De fet, el que fem per aquells casos en els que durant el curs, el quatrimestre o durant el curs sencer no han superat alguna activitat o no han lliurat alguna de les activitats d'avaluació continuada, tenen un termini màxim de fins a 15 dies abans de la realització de les proves de validació per poder tornar a lliurar l'activitat no superada o per lliurar aquella tasca que no s'ha realitzat anteriorment. Però, com dic, és previ, una condició prèvia, haver superat totes les activitats d'avaluació continuada. Per tant, quan els estudiants arriben a aquesta prova de validació, ells ja tenen una qualificació de totes les activitats lliurades i han rebut també per part del docent una retroacció qualitativa respecte a l'activitat que han realitzat. En quant al volum d'alumnes, estem parlant d'una mitja aproximada de 40 estudiants. Depèn una mica de la tipologia d'assignatura, però oscil·lem entre uns 40 alumnes. Perquè us feu la idea, doncs, en aquest curs en concret de tot el programa, doncs, tenim 70 estudiants matriculats, en les diferents assignatures. Hi ha alumnes que igual només estan ja realitzant el treball final de màster, ¿vale? Però per això dic que ens movem de l'ordre de 40 estudiants. També previ a tot el desenvolupament de la prova de validació, tenim en compte que és tenim de cada assignatura una planificació, no? Una programació setmanal, setmana a setmana, i en aquesta programació inicial, que ja està a disponibilitat de l'estudiant des del bon començament de l'assignatura, ja s'indica en quin moment es realitzarà la prova de validació. El més habitual és que es desenvolupi al final, però sí que també és cert que ens podem trobar en assignatures que tenen un caire anual, ¿vale?, que es puguin desenvolupar alguna activitat o prova de validació en el decurs de la mateixa, o sigui, a meitat de, al finalitzar, pues, un bloc o un determinat nombre de setmanes. Llavors, normalment, en la planificació apareix la setmana en la qual es desenvoluparà la prova de validació d'aquella assignatura i uns 15 dies aproximadament a la realització de la prova se comunica als alumnes els dies concrets de realització i s'obre a Moodle una tasca perquè cada alumne pugui escollir de l'oferta que es fa el dia i l'hora. És normalment un únic docent el que realitza aquestes proves de validació i llavors, bueno, cada vegada toca a un alumne d'un en un, no? Diguéssim. Lo habitual és que aquesta prova duri al voltant de 10-15 minuts, només,
i està molt centrada en el que són les activitats d'avaluació continuada prèviament realitzada. Com us dic, prèviament se crea aquesta tasca, ells escolleixen el dia i l'hora, es fiquen horaris de matí i tarda, perquè el perfil dels nostres estudiants doncs, són professionals d'infermeria que compaginen els seus estudis amb la tasca assistencial i d'aquesta manera doncs, també donem ventall no, d'hores per poder compaginar amb, la seva, amb el seu compromís professional. Llavors, bueno, això també ens permet a nosaltres tenir finalment una llista no, de cada alumne i en quin dia i en quina hora tenim assignats. Com a aspecte potser diferenciador també en quant al desenvolupament i a nivell tècnic, en el nostre cas no estem utilitzant la plataforma Teams, sinó que estem mantenint l'ús de la plataforma Adobe Connect, que com sabeu doncs, ja venia abans no? com a opció dintre del que és la plataforma Moodle i des de que la universitat també es va incorporar al Microsoft Teams se'ns va instar que aquelles titulacions que ja desenvolupàvem a la modalitat virtual i que ja fèiem ús de l'Adobe Connect, doncs mantinguéssim, si volíem, aquesta plataforma. Llavors, nosaltres fins al moment l'hem mantinguda, però probablement, i això ja també des del Servei de Recursos Educatius ens donaran també futures orientacions, imaginem que de cara al curs vinent ens quedem amb la plataforma Teams. Per quina raó? Doncs perquè aquest curs en concret, a l'haver-hi també l'opció del Teams, ens hem trobat que com en la titulació de grau utilitzaven una plataforma i el màster utilitzaven l'altra, molts docents no sabien ben bé on se trobaven i el màster manaven amb el Teams, uns altres amb l'Adobe, total que bueno, ha sigut una mica també ahí de cacau no? i de lío entre uns i uns altres i realment doncs, tot ens fa indicar també que el més convenient és decidir només per aquesta plataforma de Teams, si és la que ara domina. No? De fet, també és algo que en el procés recent d'acreditació, bueno, quan han vingut els avaluadors, doncs, va ser un aspecte no? que també va sortir, que havia en aquests moments aquesta convivència no? entre les dues plataformes i bueno, que realment van veure que s'havia de decidir per una per evitar aquestes problemàtiques. En qualsevol cas, com dic, partint de que utilitzem l'Adobe, doncs, com en els altres casos, a que se fa una gravació, aquesta gravació després sempre queda en ocult per als estudiants i també doncs, informa a cada alumne que la sessió serà gravada. Diguéssim, la sessió prèvia també és la identificació de l'alumne. Com us he dit, és una prova de validació cuya finalitat fonamental és validar la identitat de l'estudiant. Per tant, el primer que fem és també sol·licitar a l'estudiant que mostri el seu carnet d'identitat o el carnet d'estudiant de la universitat, que quedi registrat també a la càmera. I a partir d'ahir ja se desenvolupa la prova. La prova se centra en les activitats d'avaluació continuada realitzada i se realitza d'alguna manera una exposició lliure per a la part de l'estudiant. Se li ofereix l'oportunitat d'escollir d'entre les diferents proves realitzades la que vulgui, tenint en compte que realitzen entre 3 i 6 activitats d'avaluació continuada per norma general, en funció del nombre de crèdits de l'assignatura, són entre 3 i 6. Llavors, ells escolleixen una d'aquestes activitats i lliurement fan una exposició al docent. A partir d'aquí, com que també ja s'ha fet la revisió i el docent li s'ha fet també una retroacció al respecte a nivell qualitatiu, el docent li fa preguntes que tenen que veure amb la retroacció que els hi ha realitzat prèviament no? i que permet d'aquesta manera també a l'estudiant resoldre potser alguns aspectes que han quedat confusos en el seu treball o resoldre també aquells dubtes que hagin pogut sortir en el procés de correcció per part del docent. Com dic, aquí
és sumament, jo crec, important, no? El que l'alumne quan va a aquesta prova ja ha rebut, no?, aquesta part de retroacció qualitativa per part del docent, no? I per tant, doncs, ell mateix pot fer durant la prova de validació un exercici reflexiu, novament, no?, del que ha estat la seva activitat i d'aquells aspectes que a partir de les consideracions que li fa el docent, doncs, pot millorar o cap a on podria anar desenvolupant en un futur. Com us dic, la prova no passa normalment de 15 minuts i, doncs, bueno, es va realitzant, doncs, com si diguéssim, un darrere de l'altre. Excepcionalment podem tenir alguna assignatura que està més enfocada a la tipologia d'assignatura que és, a la realització de problemes, val? I llavors, en aquest cas, és la prova de validació és una mica més peculiar, en el sentit de que el que fa el docent, en aquest cas, d'aquesta assignatura de problemes, és molt semblant també a el que comentaven les companyes, no? De tota la bateria de problemes que ja s'hi han realitzat al llarg del curs, planteja a cada estudiant un problema de tipologia semblant, no? Li dona un temps per la seva resolució i posteriorment, doncs, ha de mostrar-ho a la càmera i pujar l'activitat o, bueno, el problema resolt a la plataforma Moodle. I, bueno, en síntesi, és també una mica l'experiència, no?, que tenim des del màster en la realització d'aquestes proves orals de validació. I, bueno, com ara també amb les companyes, doncs, quedo oberta també, doncs, a preguntes i a poder dialogar, que si més no, penso que l'interessant també, no?, és de les tres experiències. Jo, per exemple, hi ha algunes qüestions que han comentat Carmen o Cristina que nosaltres potser no fem o que podem adaptar també, no?, a el que estem, que també, doncs, trobo que és l'interessant, no?, d'aquest tipus de webinaris. Doncs ja està. Moltes gràcies, Javier. Tot teu. Moltes gràcies, Maria Antònia. Doncs us pregaria, Cristina i Carmen, també que engeguéssiu les càmeres, vale? I ara seria el moment de que plantegeu els assistents els dubtes que tingueu al respecte. Jo molt agraït a les tres perquè penso que ha estat una explicació molt clara i penso que sí que servirà molt d'idees a la gent que no té experiència en aquestes qüestions. Mentre s'anima algú dels assistents a fer alguna pregunta, jo volia remarcar algunes de les coses que heu comentat o preguntar-vos també. Una és fer incís en el que ha comentat Maria Antònia, no?, que en el seu cas això de la prova de validació és un requisit, pot ser una titulació virtual, perquè fan totes les activitats a distància i en algun moment han de verificar que és l'autor, no? Que tampoc, tot i que sigui un títol virtual, tampoc és res diferent, pot ser, a el que se fan en molts ensenyaments de les enginyeries, pot ser que realitzen els estudiants pràctiques a casa i en algun moment donat, jo me'n recordo històricament, des que vaig entrar allà a la universitat, a la ETSE i probablement a l'ETSEQ venien fent allò d'exàmens que no eren exàmens, eren entrega de pràctiques, le deien, i llavors doncs és algo similar en això. I per això ho teniu a totes les assignatures posat. ¿Vale? Això era una cosa que volia comentar. També en l'explicació de Carmen també m'he quedat amb una cosa que penso que és interessant remarcar, que és que tot i ser uns continguts més teòrics, al fi de comptes, per un examen oral, més que fer preguntes teòriques, que sempre te podran estar copiant mirant per un costat o per un altre i que pot ser massa fred, igual, sempre és millor traslladar-lo a una aplicació d'aquests coneixements, no?, que no passa a saber-se de memòria alguna cosa. Això és un altre punt que considero interessant, més enllà de totes les qüestions tècniques que han obert molts els ulls. Per exemple, com organitzeu Carme a la sala d'espera per anar cridant-los, és una manera molt clara d'organitzar-se. M'ha semblat molt adient. I, per últim, el que volia plantejar-vos, mentre alguna de les persones planteja algun dubte, és quins avantatges, així en general les tres, o quins inconvenients trobeu respecte a fer? Avantatges i inconvenients de fer proves orals
respecte de fer proves potser escrites. ¿Vale? Ja no parlo de virtuals o a distància, parlo de fer proves orals respecte d'escrites. Me refereixo en quant a eficiència o temps de dedicació o en quant a realment considerar un instrument més o menys vàlid per a validar els coneixements dels estudiants, aquests aspectes. Això us plantejaria jo inicialment. Si voleu contestar, vosaltres mateixes. Bé, si voleu, començo jo. Clar, per mi l'avantatge és de fer un examen oral la primera o la segona vegada que ho fa, sigui presencial o sigui virtual, sí que requereix bastanta de dedicació perquè has de muntar el format i després tot el banc de preguntes que pots arribar a fer o no. A més, quan tu estàs fent l'examen oral i estàs fent preguntes a aquell alumne, se t'estan sempre ocorrint mil i una preguntes que fas bé d'anar apuntant, no? Però la gran avantatge que jo crec que hi ha en un examen oral és que t'adones compte de quins són els coneixements dels alumnes reals. I et serveix d'una cura d'humilitat, sobretot, de veure com ells han entès segons quins conceptes que tu intentaves exposar. Perquè en el meu cas, l'assignatura de laboratori és una extensió de l'assignatura de mecànica, d'acord? És més enllà i són tot temes delicats. Clar, la teoria és profunda, la teoria és necessària, però clar, ells, com estan explicant a cada una de les pràctiques, és l'aplicació d'aquella teoria. I et dones compte què és el que saben i el que no, i el que tu has pogut arribar a transmetre i el que no. I per mi allò és un punt inclús de millora per aplicar-ho. Hòstia, això no va quedar gens clar. Això ho vaig explicar amb els deixonsis. O sigui, una cosa que per mi me serveix molt. L'altre avantatge, que una vegada que ho tens muntat, el temps de dedicació és el mateix que un escrit, perquè recorda que l'escrit l'has de preparar, l'has de solucionar, l'has de tocar i després l'has de corregir. Jo tinc molts alumnes igualment, per tant, si fa no fas, al mateix temps. Sí, jo comparteixo tot el que ha dit la Cristina. Efectivament, serveix per identificar aquells continguts que no han quedat clars i poder reforçar-los als cursos següents. D'això ens van donar compte quan van començar a fer exàmens orals. També identifiques quan una sèrie d'estudiants estan estudiant la matèria d'uns apunts que hi han penjats a la xarxa, vés a saber on. Fins a aquest punt arriba. Per tant, és molt interessant també com a retroalimentació de com ha anat el curs. També, en quant al temps que se li dedica, sí, muntar-ho, requereix molt de temps. També requereix temps el fet d'acostumar-se a un mateix, no, com a professor, a fer aquest tipus d'examen. Per exemple, una de les qüestions és saber disciplinar-te a l'hora de fer preguntes, perquè si no podries estar dedicant a cada estudiant 20-25 minuts que més voldríem nosaltres, no? Però no els tenim. Per tant, això també requereix, no, certa experiència. I una altra qüestió que a mi també em sembla interessant és el fet de que es posen notes amb molta tranquil·litat. Saps quan l'estudiant sap aquell contingut o no el sap? Sap aplicar aquell contingut teòric o no ho sap aplicar? I també serveix per ajudar aquells estudiants que potser en un determinat moment es poden quedar en blanc, perquè una pregunta teva els pot ajudar també. Per tant, la meva experiència és molt positiva i ja us dic, en quant al temps, en el nostre cas, és menys temps, perquè nosaltres dediquem 2 dies de 9 del matí a 9 de la nit a examinar i ja està, l'estudiant està avaluat. En canvi, anar-se'n a casa amb 170 exàmens per corregir, amb unes lletres que us podeu imaginar, doncs requereix molt més temps que 2 dies complets. Sí, jo concordo i crec que també, o sigui, és
L'interessant, no?, és aquest procés interactiu que tu tens amb cada estudiant, no?, aquesta interactivitat que et permet això, no?, de vislumbrar en ell, doncs, llacunes que pot tenir, incomprensions, no?, perquè hi ha també aquest factor de comunicació no verbal que pots detectar, no?, també, vull dir, no és només la comunicació verbal d'allò que t'està explicant, sinó que també a través d'aquesta relació veus, no?, allò que no es diu, i que quan un està fent un examen escrit tampoc pot plasmar, no?, de dir, uf, ara que em pregunta aquesta, o ara per on m'has... per on me surto, no? Jo crec que això és un avantatge substancial, no? I que d'alguna manera doncs pal·lia també l'inconvenient que pugui representar la dedicació de temps moltes vegades. Molt. Penso que en la vostra resposta han sortit alguna cosa que no havia sortit abans. És que com a docents jugueu, o sigui, algunes coses del rol que heu de jugar com a docents en un examen d'aquestos que no jugueu un examen escrit. Per exemple, aquest tema de síntesi que sempre demanem als estudiants l'hem de tenir nosaltres, bueno, vosaltres també per fer les preguntes als estudiants, és una cosa. Potser, no sé si ha sortit en les explicacions, però potser la necessitat també o la diem de tenir no sé si una rúbrica instrumentalitzada o no al campus virtual, però sí tenir uns criteris d'avaluació prèviament clars i definits de tal manera que els apliques immediatament després de que has passat l'entrevista i ja te queda la nota feta, no? I la feina feta en aquest sentit. I luego ha sortit un tema que és que això va ser una mica de debat quan fèiem, bueno, no és de debat, però que igual de diversitat d'opinions quan fèiem aquesta idea de propostes, que és els nervis dels estudiants. És a dir, també jugué un rol, entenc que d'ajudat pot ser que se desatasquin i passin uns nervis inicials que pot ser, és com, no sé, com un contacte molt més proper, no?, que el que seria un examen presencial que és una mica anònim els nervis que està passant l'estudiant, a los pateixes tu una mica. Dic que va ser una mica de discrepància o de diversitat d'opinions perquè crec, Cristina, que tu no estaves molt, vaig entendre que no estaves molt per el... que no creies que se posaven tan neguitosos i realment sabien la matèria o com va ser això? Normalment quan entren i volen el presencial estic parlant, doncs, si tenen, saben ben bé el que han fet i s'han mirat i tal, doncs aquells 10 minuts que tenien, que quan entren, escolleixen la pràctica i s'asseuen, aquells 10 minuts que tenen per preparar la seva exposició, els ajuda una mica a centrar-se en el tema. Però després, quan es posen a davant, doncs veus que comencen a sortir els nervis o alguns s'atraven, vull dir, jo els interrompeixo, els dic respiro una mica, torno a començar, no hi ha cap problema, els faig riure inclús, o els dic alguna tonteria i riuen i tornen a començar, no passa res, els intento una mica tranquil·litzar perquè no és cap problema. I els miro sempre, els miro i que m'ho expliquin a mi, com si li expliquessin a la tieta, no?, una mica. I bé, i després el que faig és tot allò que veig que se puguin equivocar, que donin una definició al revés o un concepte que no d'allò, i començo l'explicació per aquí. Començo allò, les conclusions, però que tal, o això que has dit, vols dir que no seria, és a dir, amb alguna pregunta que sé que ho saben. I després va bé. Molt bé. Ara, clar. Jo te trobes alguns que no en tenen ni punyetera idea, entonces aquests els defenestres directament, no? Sí. Molt bé. Sin piedad. Cristina, ara que estàs parlant, justament el Rafael pregunta en el chat a tu directament, que no havia entès, que crec que has, igual ja l'ha quedat clar amb la teva explicació d'hora. Si les pràctiques explicades, ¿vale?, en el teu cas, si havien estat realitzades prèviament pels alumnes al taller o aula, que entenc que sí és la resposta, o és si eren problemes pràctics plantejats en el mateix moment, que seria el cas de Carmen, potser. No, les pràctiques les han fet durant tot el curs, al laboratori, en aquest cas, aquest any, en combinar laboratori i virtuals, però sí. Totes les pràctiques les han fet els alumnes durant el curs. Seria algo similar más a lo de María Antonia, ¿no?, que són la validació de la identitat dels estudiants de les proves que han anat fent d'avaluació contínua, correcte? I diferent. No, això de María Antonia i potser lo de Cristina Travals i el teu Carmen era al revés, eren cas pràctics que les plantejàveu en aquell moment, correcte? Sí, però tots són casos pràctics que deriven de pràctiques que ja hem fet anteriorment. No és una cosa que s'atrobin allà de nou i no sàpiguen per on tirar. Molt bé. Pues no, res, no sé si algú dels assistents té algun dubte més o vol aportar alguna cosa.
a nivell tècnic o qualsevol aspecte. Por favor, María Dolors. Sí, bueno, jo volia... M'ha resultat molt interessant tot i gràcies per les propostes. A nivell tècnic, la creació de sales d'espera, com se fa? Això és que jo practico lo de, en l'avaluació continuada, me fan petites exposicions orals un cop per setmana i alguna vegada m'he trobat que tinc una hora, no tinc tants alumnes com a dret, i fico una exposició als horaris que han de connectar, però és molt difícil apurar a l'hora d'acabament. I a vegades trobo que està un alumne exposant i ja ha entrat a la sala de Teams que tinc a Moodle l'alumne següent. I això ho vull evitar. I com se crearien les sales d'espera, si us plau? Molt bé. Això, tècnicament... Mira, si vols, com, si és un aspecte tècnic, si voleu mostro tècnicament com es fa, a part vosaltres completeu el que considereu, ¿vale? Però jo crec que te lo puc mostrar directament amb aquesta sala, perquè crec que la vaig crear jo. Mira, disculpeu, eh? Mira, veus aquests tres punters de la sala, ¿vale? Sí? Aquí en opcions de la reunió. A veure... Aquí tens la primera opció, és qui pot saltar-se a la sala d'espera. ¿Vale? Per defecte posa tothom, però tu pots posar que solo les persones de la teva organització, que això seria qualsevol persona de la URB, ¿vale? O només jo, fins a només jo, de tal manera que això significa que si tu lo configures així i guardes, para connectar-te, en lloc d'entrar directament, com he entrat avui al webinari, María Dolores, l'estudiant li surt, espera que t'han d'acceptar i tu que estàs dins, te surt un missatge allí de no sé qui vol connectar-se i entonces le deixes passar, ¿vale? Això a nivell tècnic. Una altra cosa a dir també que m'ha semblat molt interessant a mi o molt eficient pot ser com l'ha enfocat Carmen. Carmen, si no t'entens malament, les convida a tots els estudiants a una hora concreta a una sala que no té configurada la sala d'espera i ells poden entrar lliurement i des d'allí ella ella o el professor que toca les crida per a tenir una videoconferència vis-a-vis, correcte, Carmen? Sí, és així. Per a crear una persona, quan tu estàs connectat a Teams, pots venir aquí i aquí poses el nom de Javier, bueno, el que sigui, te surt el llistat, li donaries i li sol·licitaries unir-se. És a dir, si no t'entens malament, Carmen, vosaltres les convideu a que entre una sala a una hora determinada, allí ells estan esperant a que vosaltres, des d'una altra, les crideu perquè entrin i llavors li feu la prova i d'així eviteu que la gent, bueno, i així lo gestioneu, jo crec que també bastant eficientment. Sí, ho explico. Nosaltres ens vam trobar que habilitar la sala d'espera, com tu has comentat, Javier, és a dir, restringir, no?, que s'hagin de quedar en un lloc i després cridar-los, els generava inquietud. Perquè ens vam trobar un munt de missatges dient no sé si me he conectado bien, me han citado a las 9 y no me han llamado, tal i qual. Llavors, això ho vam evitar creant una sala Teams, estan allà dins. A més, els diem que utilitzin aquella sala per comprovar que tot funciona correctament, que els hi va el micro, que tenen bona connexió, etc. Llavors, el que fem és trucar-los directament des d'aquella sala a una videoconferència, però no en una altra sala, sinó directament es crea una trucada. Exacte. Correcte, sí. Això és, tècnicament és tan simple com te vas a participants, te poses davant de la persona i t'apareix fer una trucada i llavors li fas la trucada directament. Penso que sí, que és molt adient, perquè a més les pots anar calmant per el xat si algú no té dubtes, ara us cridarem, tranquils. I d'altra manera, per a l'estudiant és una mica més... Ha fallat alguna cosa que no m'acaben d'acceptar, perquè si tu t'entretines 10 minuts, pues, està a l'expectativa. Sí, els hi creava neguit i això ho vam detectar a la primera convocatòria i ho vam corregir després de crear aquella sala on, a més, estan junts i és curiós perquè entre ells parlen, proven que tot funciona i, no sé, els calma també, això. Jo ho faré com tu aquesta vegada perquè m'agrada fer com una, això que has dit, com una mena de pati d'antesala que ells mateixos se van, no sé, calmant i això està bé, està molt bé. Està molt bé, perquè d'aquesta manera s'atrauen sols esperant o acompanyats esperant. M'agrada la idea de que estiguin acompanyats esperant el seu torn. Pot estar molt bé. I a més, té una altra cosa positiva, que és que si hi ha dos professors que estan avaluant a la vegada, l'estudiant que ja ha cridat un professor, allà es veu on hold, que ja està amb una trucada, tu ja saps que l'estan examinant. Per tant, facilita molt l'organització.
Perfecte. Molt bé, molt bé. A mi em sembla que és molt interessant. De fet, ara l'estava whatsappant als companys perquè per incorporar-lo a la guia aquella que hem tret, perquè l'hem posat d'una manera, però penso que aquesta és massa àgil. Continuem unes preguntes que han sortit en el xat. Insisteixo, el que vulgui que activi la càmera i el micro i parlem lliurement. Però la Montse Martínez preguntava que no havia quedat clar com havien de tractar les gravacions. ¿Vale? Que si les han deixat durant un curs, per exemple. Això, si no m'equivoco, les gravacions o les evidències de les proves avaluatives, no parlo dels orals, s'han de guardar fins a la finalització, pot ser del curs vinent, l'estic dient de memòria ara mateix, i llavors lo has de guardar, a ser possible, en algo que no sea personal, sinó en un mecanisme institucional, en la qual cosa les gravacions aquestes, mentre que s'hagan, si se fan en Teams o en Connect, en el vostre cas, Maria Antònia, o el que sigui, pues queden gravades i queden gravades en un servidor de la universitat. En un principi així se cobriria, entenc jo, no? És així? Sí, sí, correcte, correcte. En altres serà quan a l'acreditació, a nivell de les evidències que ens demanaven en aquest sentit, doncs, bueno, a l'accedir als espais de Moodle de l'assignatura, el comitè avaluador podia veure les proves de validació que s'havien realitzat i com s'havien desenvolupat sense problema en els anys anteriors. Sí, sí. Molt bé. I Tarek comentava que, bueno, us preguntava, a veure què opinàveu, suposo, no? Un dels riscos de l'ausència en línia pot ser la despersonalització i l'aïllament de l'estudiant. Penseu que aquest tipus de proves ajuden a humanitzar més aquest tipus de docència i l'avaluació? Jo crec que sí. Però penso que a l'examen oral el podrien haver fet presencial, perquè és d'una persona dins del laboratori, però m'ha optat fer-lo virtual, perquè jo no vull fer un examen oral amb una mascareta per davant, perquè clar, no li veig l'expressió. Clar. I crec que limita molt el poder de comunicació de l'estudiant, que ja per si està molt nerviós encara amb la mascareta. No sé. Per tant, poder-la fer virtual i veure l'alumne i que se pugui expressar lliurement i amb tranquil·litat, i jo crec que sí, humanitza, perquè jo els he vist, una cosa és la classe, que estan tots online, que bueno, intentes fer mil i una perquè participin, i després quan fas consultes amb ells és completament diferent. Posa la càmera, t'explica la seva... Bueno, és completament diferent. Jo crec que sí, els veus. Sí, sí, totalment d'acord amb el que ha dit la Cristina. Cristina, si t'entens bé, què has dit? Que encara que lo puguis fer presencial per no estar en mascareta, lo faries per videoconferència. No, és que ara, el mes de juny, el dia 10, tinc l'examen oral de laboratori. I amb els professors de l'assignatura hem decidit fer-lo virtual. Però el podria haver fet presencial tranquil·lament, perquè dintre de l'aula només hi hauríem tres persones. Però per evitar l'ús, o sigui, fer aquest examen presencial, oral, amb la mascareta, doncs m'estimo més fer-ho virtual i veure la cara sencera de l'alumne. Aquestes penso que són coses que no s'ha portat per a bo aquest tema del confinament. És a dir, algunes de les pràctiques que hem vingut molt precipitades en molts casos i amb molts nervis, penso que algunes han vingut per a quedar-se i potser enriquir coses que fan ara presencialment. Per exemple, això que comentes tu, o evitar desplaçaments. N'hi ha docents que ja han començat a dir que el Teams i fer consultes via Teams, vamos, que lo tiene claríssim, que tirarà endavant. O gent que mai havia fet un qüestionari començarà a fer qüestionari, exàmens presencials, però via qüestionaris de Moodle, tant per agilitat després per a correccions d'això, però de manera presencial. O fins i tot gent que farà qüestionaris per a explotar les dades dels resultats d'aquests qüestionaris de cara a saber els punts febles i forts, o sigui, de millora de la pròpia assignatura pel propi curs vinent. O sigui, no només per avaluar els estudiants, sinó per a, com valoració de l'assignatura. No? Si m'estan fallant aquí o m'estan fallant allà, doncs potser he de mirar més perquè te permet ser l'explotació estadística, no? de les respostes i per a millorar aquests aspectes. Pues no sé si me deis alguna pregunta más en el chat. Penso que no, que ja han passat per totes. Però l'altre eren comentaris, que és molt interessant això de les sales d'espera, que
que sí que és més personal perquè posa molt nerviós el de los exàmens orals, però bueno, ja heu dit que això heu de jugar aquest rol, no? D'ajudar-li a sacar quan se atasca, no? I tot això, pues no sé, jo bàsicament ja està tot respost el que posava en el chat. No sé si algú vol fer alguna... Estem en l'hora, 3 minuts, si algú vol fer alguna aportació més, i si no, només pues, despedir-nos, agrair l'assistència i sobretot a vosaltres tres per la col·laboració i també, pues, per suposat, a Alice, perquè gràcies a la col·laboració amb Alice de l'SRE podem fer aquestes formacions entre tots. Moltes gràcies per tot, Javier, a vosaltres per convidar-nos, a mi personalment, i gràcies als que s'han connectat, de veritat. I tot això, jo he après molt també avui, també, sincerament. Sí, moltes gràcies, hem après. I tant. I si algun company o companya necessita qualsevol aclariment o qualsevol cosa en qualsevol moment, també ja saben on trobar-nos. Teniu els noms i els correus, que els trobareu ràpid. Molt bé. Perfecte. Doncs pues bon dia a tothom i vinga, que ja queda poquet de curs. Sí. Adéu. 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 Adéu.